començar a construir les nostres ulleres de la igualtat, agafarem una plantilla, unes ulleres, aquí en tenim unes plantilles, vale, podem agafar una plantilla, si no teniu plantilles, podeu dibuixar les vostres ulleres amb la forma que vulgueu, vale, però en aquest cas agafarem una plantilla i la posarem sobre una cartolina. En aquest cas jo tinc una cartolina lila, però podeu agafar del color que vulgueu. I resseguirem la seva silueta. Ara que ja tenim retallades les ulleres, és l'hora de la decoració. Podem posar-li gomets, podem pintar-la amb retoladors, amb el que vulgueu. En aquest cas enganxaré algun gomet. Un cop tenim decorades les nostres ulleres, només és l'hora de posar-hi el pal. Podeu posar un llapis o el que vulgueu. Anem a enganxar el pal aquí. Ara sí que tenim preparades les nostres ulleres de la igualtat.